Hola, hola, hola! Benvinguts a un nou tutorial de DeVirCAD. Avui anem a aprendre com es juga a White Castle Duel. Viatjarem junts al Japó feudal de la mà d'Isra Issei amb les il·lustracions l'art de Joan Guardiet en este joc exclusiu, esta vegada per a 2 persones. Fluidet, rapidet, en mitja horeta, a partir de 10 anys. Anem junts a ese Japó? A White Castle Duel anem a fer com Bilbo Saquet. Anem a fer un viatge d'anada i uno de tornada. En el viatge d'anada tindrem 6 torns perquè tenim 6 cilindres de llum que col·locarem en el tauler per a seleccionar les diferents accions i el viatge de tornada on agafarem aquests cilindres i els tornarem al nostre tauler personal. Jugarem per torns. Així he preparat una partida inicial perquè n'hi ha un setup recomanat per a la vostra primera partida, d'algunes coses que no se posen a l'atzar. Després, ja quan sigueu experts, ho baralleu tot a l'atzar i tindreu moltíssima variabilitat. També rebem uns recursos inicials i decidim qui és el jugador inicial que ens marca en aquesta fitxa. Jo he fet que la jugadora groga i m'he posat que comenci, perquè per això faig el tutorial. Aleshores, com funcionen aquests torns? Que en total tindrem, recordeu, 12 per a fer-ho tot, així que haurem d'optimitzar bé. En el viatge d'anada, al nostre torn, primer de tot, si hem aconseguit una fitxa d'intercanvi, podem fer-la servir per a intercanviar 2 fitxes d'acció d'aquest tipus, entre d'elles, les que vulguem. I la descartaríem. Això, el primeríssim. Després, agafaríem un dels nostres cilindres del nostre tauler personal i el col·locaríem al tauler central. Com? Mai pot coincidir el mateix color, sempre ha de ser diferent. I si ara encara no n'hi ha, doncs el color que indica la fitxeta ha de ser diferent. Per tant, podríem posar-lo damunt del negre, a sobre del taronxeta, però mai a sobre del blanc. El col·loquem així, per exemple, això significaria que activem la llum negra, és a dir, anem a cobrar tots els recursos que tinguem en aquest caminet. Esta és la que me venia dels recursos inicials, però anirem aconseguint aquestes cartes al llarg de la partida i anirem fent els camins de llum més rics per a cobrar més recursos quan activem les llums. Cobrem els recursos i després fem les 2 accions en l'ordre que vulguem. En aquest cas, és una acció de millora i en aquest cas és una acció de compra de cartes d'influència, que després veurem cada acció en detall. Seria el torn de l'altre jugador, jugaria, per exemple, així no podria jugar una blanca, hauria de jugar una negra o una taronja. Així com veieu, en tota aquesta anada, com a màxim, en un mateix joc podria haver-hi fins a 3 diferents perquè n'hi ha 3 colors diferents. Quan tots els jugadors hagin jugat els seus 6 torns, doncs s'acabaria aquesta primera ronda i canviaríem el jugador inicial i passaríem a la ronda de tornada. Quasi les normes de col·locació són diferents. Així, no té per què ser els mateixos cilindres que hem col·locat, qualsevol altre, l'agafem i el posem al seu lloc que toca en el tauler personal, del seu color. Això que indica que, al contrari que en el viatge d'anada, que dic jo, on com a màxim pot haver-hi 3 en el mateix lloc perquè n'hi ha 3 colors, així podries tindre fins a 4 del mateix, entre els teus i el de l'altre, perquè no tens per què agafar els mateixos. Aleshores, sempre, tant anada com a tornada, la llum que actives i cobres és del color sobre la que poses. En aquest cas, com coincidís, és el mateix. I la d'anada a sobre del que poses. Aleshores, anem a veure un poquet ara en concret les diferents accions. Hem vist com se les seleccionarien en el nostre torn. Per exemple, comencem per aquesta del jardí. Aniria així, en una llum blanca, cobraria el caminet primer negre i ara decidisc, me pujaria els recursos que tenim, mareperla, ferro i aliment, de recursos diferents, i faria primer, per exemple, el jardí. Per anar al jardí necessite aliment. Tindrem jardins
bons i més bons encara pagant 2 d'aliment o 5 d'aliment. Això és comú en moltes accions. Doncs pagant 2 d'aliment podrem col·locar un setxell del nostre clan allà on vulguem, en aquest jardí. I cobrarem el que indique en aquesta columna, en aquest cas, un recurs un d'aquest tipus. Escollim si l'haguera posat així, un de mareperla, i si l'haguera posat així, me permetria aconseguir més cartes de llum. Fixeu-vos també que al estar en aquesta columna tinc aquestes icones que me valen per a coses diferents de la puntuació de final de la partida. Aleshores també estigueu atents en la columna, no només per la recompensa immediata, sinó en la del final de la partida. Com vegeu, les coses de final de partida del jardí que has de pagar més aliment doncs són millors, te donen més icones diferents. Aquest seria el jardí, aquesta acció. L'acció de llum. L'acció de llum, escollisses una de les teues llums, un dels teus colors, i cobraries tots els recursos que tingueres. Així de senzill. L'acció d'entrenament. Hem aconseguit ja recursos, tenim influència per ahir i volem entrenar el nostre propi exèrcit. Doncs bé, el camp d'entrenament està així, seria enviar un dels nostres setxells de clan bé al camp d'entrenament bàsic o al camp d'entrenament d'elit i el col·loquem on vulguem. Així la recompensa podem escollir cobrar esta o esta i així igual, esta o esta. Per anar així hem de pagar ferro, igual que per anar al camp, al jardí necessitàvem pagar aliment, doncs per anar a entrenar necessitem ferro, o bé 2 o bé 5 per anar a l'elit. I fixeu-vos que també, depenent d'on estiguem, posant els setxells ens donaran unes coses uns altres que multipliquen al final de la partida. Tingueu això present durant tota la partida. Si esteu enviant aconseguint ferro per enviar setxells als camps d'entrenament, vos convé anar acumulant símbols de katanes i kabutos per a multiplicar aquestes puntuacions. Aneu fixant-se durant la partida. Tenim jardí, llum, entrenament, comerç. Arriben els portuguesos, anem a comerciar en sedes, en plata, en tot el que tinguem per ahí. Què necessitem? Gastar recursos. Així, gastar un recurs qualsevol i ens permetria comprar una carta d'influència de qualsevol color, de les que n'hi hagi disponibles. Les cartes d'influència sempre se paga el seu cost. Sempre que veieu en tots els jocs, sempre que veieu el número en color roig és que se paga, ja siga diferents recursos, i quan és en negre és perquè l'adquirim. Pagaríem, la posaríem al lloc corresponent del nostre tauler, en aquest cas és la roseta, la posaríem així. I si veieu, a banda del cost, tenim l'acció que ens permet fer, que és girar una carta, i què és el que n'hi ha darrere. Per què? Perquè darrere n'hi ha símbols d'estos que dic que ens permetrien multiplicar al final de la partida. Si paguem dos recursos diferents, dos recursos o 5 recursos, ja tenim unes peces millors o super, encara millors, que com veieu ja directament són els símbols del final de la partida. I això és el comerç. Doncs ara ens queda el cortesà. El cortesà és que venim així al castell i pujarem en el nostre cortesà així per les escales d'influència. I per això quin recurs necessitem? Doncs mareperla. És per al jardí, aliment, per a l'entrenament, ferro, i per al cortesà, mareperla. Gastarem, no us preocupeu que tot això està posat en el tauler. Necessitarem 2 mareperla per a pujar un esglaó o 5 per a pujar-ne 2. Les recompenses se cobren de l'esglaó on pares, no per el que passes. És a dir, si avances 2 perquè pagues 5 i caic així, xip, doncs no cobraré res, no cobraria aquestes 2 monedes. N'hi ha 2 camins de pujada, este o este. El primer jugador que puja escollirà un i l'altre haurà de pujar sí o sí per l'altre, no se creuen per els caminets. I això seria l'acció de cortesans. I així atents perquè conforme més pugem, més
punts de victòria tindrem al final per les banderes no-bori. O sigui, banderetes per ací, katanes, kabutos per ací i en el jardinet un poquet de tot. Aneu fixant-vos en això de cara a la puntuació de final de partida. I per últim tenim la de millora, que és per a girar les cartes. Si les cartes no estan girades i no mostren la part dels símbols, aquests símbolets no vos comptaran. Aleshores, anar així ens permetria fer aquesta acció i girar-ne dos d'una. I per últim tenim una acció que és l'acció del pou, que la fem servir quan no volem o no podem fer una d'aquestes, per exemple. Imagineu-vos que jo vaig així, active la llum taronja, active una de les llums i vull adquirir aquesta carta d'influència, però no puc perquè no tinc aquests diners. Doncs, o no vull, aleshores perquè no m'interessa aquesta carta. Sempre puc anar al pou i fer una d'aquestes coses, que és un punt de victòria directe, quan el ventall és roig és directe, una fitxa d'intercanvi, d'aquestes útils al principi del torn per intercanviar fitxes, diners o un recurs qualsevol. Aquesta acció sempre la teniu ahí. No agafaríem la carta, faríem l'acció del pou. Això seria l'acció de comodí. Doncs bé, ja tenim totes les accions possibles, tant a l'anada com a la tornada, i només ens queda repassar un poquet com se puntuaria al final de la partida. Aquests 12 torns passen molt a pressa. Al final de la partida puntuarem, com vos deia, segons estigueu avançats en el castell, tantes banderes com tingueu, que les heu obtès de girar cartes d'influència o per posar-vos en els jardins, on hi ha més banderetes, per el nivell on estigueu, aquesta multiplicació. També sumem tant segells, tanta presència que tingueu en el camp d'entrenament bàsic, per katanes ens donen un punt, la presència, el nombre de segells de clan per kabutos que tinguem ens donen un punt, i si tenim en l'elit tantes segells per kabuto per 2 punts. Això és uno. Banderes, katanes, kabutos, i ens queden les aus d'origami, que se multipliquen les blaves per les blanques. Si se fixeu, així en el jardinet ja tenim blanques i blaves. Aleshores, que si aneu ahí, aneu fixant-vos en aquestes multiplicacions, perquè si no, us multiplicaran només per un punt. I per últim, cobrarem els recursos. Si tenim 5 monedetes, ens dona un punt, monedetes o segells de daimyo, 2 puntets, i si en algun recurs tenim més enllà de 3 que ho posa així, tindríem un punt, i si hem arribat a 7, doncs ens donaria 2 punts. Sumaríem i qui més tinga ha guanyat. I fins així el tutorial de White Castle Duel. Espero que us hagi quedat clar com se col·loquen els cilindres a l'anada, a la tornada, este viatge, rapidet, que l'optimisseu moltíssim i que el disfruteu. Ens veiem. Adeu, adeu!